Avui a l'entrevista de Primera Columna volem parlar una estona amb Sergi Arnau, que és el portaveu de la CUP a Tortosa. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Gràcies, gràcies. En primer lloc li pregunto per un balanç dels estos primers 100 dies, ja més de 100 dies del nou govern, d'aquest nou mandat, amb govern progressista a la ciutat de Tortosa, govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra. Quina valoració en fan des de la CUP? Bé, nosaltres, primer de tot, en relació a la relació que podem tindre, no? com a grup de l'oposició en el govern municipal, ho valorem positivament. Entenem que s'està tenent les propostes, que s'està donant compliment al pacte d'estabilitat que vam signar de cara a l'acord d'investidura de l'alcalde i la votació del govern municipal. I a partir d'aquí també entenem que la lògica de les propostes polítiques que s'estan portant a terme també van, ja sigui per iniciativa del propi govern, com perquè estan atenent, no, les demandes, no, que podem fer com a organització política, estan anant en aquesta línia d'intentar aplicar polítiques que vagin encaminades a millorar les condicions materials de vida de la gent. Posaré, per exemple, un parell d'exemples. En relació a l'activitat pròpia del govern municipal, que ha rebut, evidentment, el suport de la CUP, les primeres grans decisions polítiques que s'han pres ha sigut la construcció de dues escoles bressol públiques municipals, i la construcció de 23 habitatges de lloguer social al barri antic de Tortosa. Diguéssim, al contrari del que passava anteriorment, que els grans projectes de ciutat passaven, no, per grans projectes faraònics, no, i urbanístics, aquí entenem que s'estan prenent decisions que van en aquesta línia. Pel que fa a les propostes que hem realitzat des de la CUP, també, ja sigui a les mocions que han presentat, que de moment ha sigut, no, que l'Ajuntament se personés com a acusació particular en el cas de Fial, com que la pista de gel, no, acabi sent, no, d'un altre material que no sigui de gel convencional, sinó que sigui un material alternatiu, també s'ha aprovat al ple municipal, o les propostes que hem realitzat en relació a les ordenances municipals que es van aprovar al ple de la setmana passada. Diguéssim que en principi són pocs mesos d'activitat, no? El govern municipal ha hagut de gestionar moltes coses que no li eren pròpies, ja ho vam anunciar, no? Que enteníem que la situació seria aquesta. Dit això, entenc que les decisions que s'estan prenent van en la línia del que vam acordar en el seu moment. L'altre grup de l'oposició, Junts per Tortosa, no només critica l'acció del govern, del nou govern, sinó que també critica molt sovint la CUP. Què els sembla aquesta manera de fer oposició de Junts per Tortosa? Entenc que el que estan fomentant és la crispació política, perquè no només són les decisions polítiques que prenen que són legítimes, està d'acord o no, no, en determinats plantejaments polítics, és la gesticulació, és la manera de fer el menysteniment cap a les propostes dels altres que estan vorejant fins i tot l'insult. No? A mi em recorda molt l'actitud que tenia Inés Arrimadas al Parlament català durant, no, tot, no, estos anys de procés, de generar aquesta crispació i sense proposta alternativa. Diguéssim, tu pots, evidentment, estar en contra, no, de qualsevol dels projectes que es puguen haver plantejat a l'Ajuntament estos mesos, però no hi ha tampoc una proposta alternativa a l'hora de, no, de plantejar, per exemple, no, quina ha de ser l'alternativa a la pujada de, no, dels impostos generalitzada que hi ha hagut. No donen solucions tampoc i d'alguna manera bloquegen, no, projectes que fins i tot el mateix, no, el partit polític havia acordat en el seu moment, com han pogut veure, no, en relació al préstec per a fer el pagament
l'últim pagament dels 4 milions d'euros de la Clínica Terres de l'Ebre, el seu gran projecte, no? Allò que van acordar perquè simplement volen bloquejar qualsevol activitat, no?, política a la ciutat per a d'alguna manera evidenciar que, o voler fer veure que quan governava Junts per Tortosa o Convergència o totes les seues formes polítiques era millor, simplement preferixen, no?, que la ciutat estigui pagant 20.000 euros mensuals d'interessos bancaris a aprovar al ple allò que el seu propi partit polític va pactar en el seu moment en els venedors de la Clínica Terres de l'Ebre. És un exemple molt clar, no?, de quina és l'actitud que està tenint Junts per Tortosa, i nosaltres, bueno, ho hem deixat molt clar, diguéssim, que mentre, diguéssim, mentre la seva actitud siga aquesta en relació no tan sols, no?, a la ciutat, no al govern, sinó a la ciutat i a la nostra organització política, no establirem cap tipus de relació política en este grup municipal fins que no sigui una actitud propositiva. Crec que ja ho he dit públicament altres vegades i la decisió continua sent la mateixa. Per tant, més convençuts d'haver donat suport al govern en la investidura de l'alcalde, de Jordi Jordan, i més convençuts d'aquest pacte d'estabilitat amb el govern d'Esquerres. Sí, sí, de moment no tenim res a dir, no hi ha hagut cap incompliment d'aquest pacte d'estabilitat, i en relació al canvi és que, diguéssim, podríem entendre, no?, que Junts per Tortosa, no?, diguéssim, mostrés, no?, el seu animadversió en relació al posicionament d'altres grups polítics, però la CUP sempre ho hem deixat molt clar, que enteníem que calia aquest canvi, no?, 16 anys seguits de govern convergent, 36 de 44 anys governant la ciutat, i enteníem que aquest canvi era necessari, i ens reafirmem més encara, com has dit, després de veure quina actitud estan mantenint. I també és molt pronta, no?, per fer, no?, per fer afirmacions de cara al futur, però no veig com, no?, pretén, no?, Junts per Tortosa recuperar, no?, la governança de la ciutat en aquesta actitud, perquè és que està, diguéssim, està tancant les portes a poder establir relacions polítiques en qualsevol grup municipal a través d'aquest menysteniment en relació a la resta de forces polítiques. Com hem dit, la CUP va donar suport a l'actualització de les ordenances fiscals, a aquesta pujada d'impostos i taxes municipals, aquest increment en els tributs, però no ha sigut a canvi de res? Ha sigut un xec en blanc o heu posat condicions per donar aquest suport? Sí, nosaltres primer voldria contextualitzar la situació molt ràpidament, perquè s'ha repetit moltes vegades, però hi ha un context general d'inflació que ha repercutit en els costos, ha repercutit positivament també en aspectes salarials, perquè hi ha hagut increments salarials, però que suposen una despesa molt important. L'Euríbor està disparat, pel que s'han de pagar centenars de milers d'euros més que els pressupostos anteriors, com ha passat a les hipoteques de qualsevol família. L'Ajuntament també té un endeutament molt important al voltant de 35 milions d'euros, que això suposa uns interessos bancaris molt alts. En aquest Euríbor disparat ha suposat aquest increment, i per altra banda l'increment dels costos energètics que també hem patit tots. I això, diguéssim, no és una informació que ens arriba des del govern municipal, sinó que hi ha una diferència de 4 milions d'euros entre els ingressos i les despeses, 4 milions d'euros negatius, per a cobrir la despesa que cal. Llavors també hi ha un context de les decisions polítiques que s'han pres a la nostra ciutat els últims anys. Hi ha un model energètic que ha suposat que es rebutgés prendre accions com fer, com utilitzar les instal·lacions fotovoltaiques per generació d'energia, el rebuig a una caldera de biomassa per al wind, que ha suposat també un increment de gairebé 200.000 euros en la factura del gas que consumeix l'Ajuntament.
endeutament per a grans projectes faraònics, no? Diguéssim, l'any 2021 votàvem un préstec de 9,5 milions d'euros per a, no? per a finançar aquells projectes que considerava el govern municipal, doncs estos interessos també suposen centenars de milers d'euros. Tot això fa que ens trobem en una situació que si no hi ha aquest increment de les taxes municipals no es poden mantindre, no? Tot, diguéssim, l'activitat pròpia que està desenvolupant l'Ajuntament els últims anys. Això què vol dir? Que si no es pugen impostos s'ha de baixar, no? S'ha de retallar els serveis públics i nosaltres en això no estem a favor. De tota manera, diguéssim, pugem impostos per a fer què? I aquí ve, no? A canvi de què? Pues a canvi de polítiques socials. Diguéssim, la norma de l'impost en si està molt restringida, no es poden aplicar, per exemple, l'IBI només se pot bonificar en relació a la situació econòmica d'una família si és una família nombrosa. Diguéssim, no es pot introduir a la norma que es bonifica, no? A una persona, no? que viu sola perquè té dificultats econòmiques. Llavors, el que han fet, no? com a, des de la CUP, és fer propostes en aquest sentit al govern municipal que han estat acceptades. Hem fet al voltant entre 20 i 30 propostes, hi ha hagut algunes que, doncs, per exemple, no? nosaltres vam pensar en aquesta possibilitat d'introduir, no? la bonificació a famílies nombroses que fos extensiva a famílies que no fossin nombroses. Se mos va dir que legalment era possible, doncs hem proposat que es crea una línia d'ajuts per al pagament, no? d'impostos per a famílies que puguen tindre dificultats per a fer front al pagament de la taxa. Uh-huh. Hem proposat la tarificació social progressiva dels preus públics en aquells equipaments municipals o aquelles activitats municipals on se paga, no? per ús del servei, com pot ser, no? el Wind Tortosa, com pot ser l'escola de música, com pot ser l'escola de teatre, que la gent, allò que hem reivindicat històricament, que la gent puga pagar en funció de la renda que té. Això és un mecanisme factible que ara no es pot, diguéssim, no és que no es pugui aprovar, que això s'aprovarà a partir de que, no? que s'hagi fet un treball de buscar quina és la fórmula, no? més adequada per a portar a terme això, perquè evidentment no és tan senzill, no? com anar i pagar, sinó que s'ha de fer un estudi de la situació econòmica de cada persona i això es farà progressivament, no? al llarg dels pròxims mesos i s'anirà aplicant. Hem negociat la reducció de taxes per expedició de documents pels casaments que es porten a terme dins i fora del del consistori, que es faguin revisions cadastrals perquè, no? que tothom pague en funció de la seva realitat habitacional, que molta gent que no està pagant taxes d'escombraries en disseminats que hi fa ús del servei, no? perquè viu en aquests disseminats, que es pagui aquesta taxa. S'ha pujat, no? la taxa a d'escombraries dels centres de culte que només pagaven 10 euros i acabaran pagant com paga tothom, no? D'acord en la necessitat i l'ús que es fa del servei. S'ha aprovat l'increment d'un 50% del rebut de l'IBI als pisos o als habitatges de grans tenidors que estan buits. Se farà un cens d'habitatges buits per afavorir el mercat de lloguer, el que ha de suposar, no? que es posen més pisos al mercat i que baixi el preu del lloguer a la nostra ciutat, que els últims anys ha crescut molt. Diguéssim, s'han fet un munt de propostes que han estat acceptades, no? Per part del govern i que s'han de desenvolupar al llarg dels pròxims mesos, perquè, diguéssim, no oblidem, no? que són, diguéssim, que no són, diguéssim, decisions immediates i que tenen una repercussió a mig termini, però que també ha d'acabar repercutint en un major benestar dels veïns i les veïnes de la ciutat, perquè es milloraran, no?, la qualitat dels serveis públics que es prestaran. Mm-hmm. Què us ha semblat que Comissions Obreres de Tarragona l'altre dia fes un tuit demanant als grups de l'Ajuntament de Tortosa alternatives a aquesta pujada d'impostos? Clar, d'entrada mos ha sorprès, perquè bé, nosaltres tenim representació a l'Ajuntament des de l'any 2015 i crec que és la primera vegada que Comissions Obreres i Comissions Obreres Tarragona
fa un, una declaració pública, encara que siga a través d'un tuit, i tampoc, no? Més enllà de dir que s'han pujat desmesuradament i que es busquen alternatives, tampoc no es fa cap proposta al respecte, ni s'ha... Bueno, no sé si s'ha reunit en el govern, però com que es fa també al·lusió, per exemple, a la CUP, o no? Tampoc no s'han adreçat a nosaltres per a establir cap tipus de proposta de treball, no? Al respecte. I en aquests 8 anys que fa que tenim representació, crec que és la primera vegada que veig que és, no? Que Comissions Obreres i Tarragona, no? Se posiciona públicament sobre una decisió política quan, no? Diguéssim, hem tingut, no? Els últims 8 anys governs convergents en una ciutat on hi ha taxes d'exclusió social superiors al 20%, un índex de segregació escolar increïble, no tenim habitatge social, diguéssim, s'han pres moltes decisions polítiques que també podrien haver sigut objecte de crítica pública. No s'ha fet, vull dir, evidentment és legítim pensar, no? que la pujada és desmesurada, sempre i quan, tal com hem plantejat, no hi ha aquesta, no? compensació en polítiques socials que vagin adreçades a que l'impacte, no? en la gent que més ho necessita, pues, siga el menor possible. Llavors, bé, suposo que això, pues, li hauries de preguntar a Comissions Obreres Tarragona, no sé si té un afany de notorietat este tuit, potser busquen, no? Volen que li facis una entrevista i podries preguntar a ells, perquè ells saben els motius que els han portat a fer això, perquè esta pujada d'impostos no és exclusiva de Tortosa. Diguéssim, Tarragona també l'ha fet i crec que tots els municipis del país se veuen abocades a esta situació també, no? Per l'eliminació esta de la regla de la despesa que farà que els ajuntaments disposen de molts, no? No puguen disposar el roman en líquid de tresoreria, tal com ha passat els últims 3 anys, si estem parlant, doncs aquí a Tortosa, no sé si va ser de 4 milions, bueno, ara mentiria en la xifra, no recordo, però estem parlant de milions d'euros dels que no es pot disposar. Llavors, este context generalitzat que ja he explicat abans, també ho és a nivell, no? dels 940 i pico municipis, que 42 crec que té el país, i dubto que n'hi hagi molts que no es veguen abocats a fer esta pujada. Llavors, concretament, que Comissions Obreres Tarragona cite Tortosa, no? en tots els municipis que hi ha a Tarragona, és curiós. Penseu que la pujada de la taxa d'escombraries us ve a donar la raó del que feia anys que dèieu des de la CUP que calia millorar les dades de recollida selectiva? Sí, sí, gràcies per recordar-ho, perquè havia oblidat esta proposta. Clar, nosaltres hem insistit molt que el cànon, no? s'estaven pagant, no? Els últims 3 anys o 4 s'han pagat més d'1 milió d'euros de cànon, no? perquè Tortosa no recicla bé. Estàvem parlant de percentatges de reciclatge al voltant del 35% quan estaríem, no? Ens hauríem d'estar situant en torn al 65%, i això té un cost econòmic. Llavors, la llei diu que a partir de 2026, no? s'ha de, no? tot el cost que gent, no? de la recollida de la brossa s'ha de repercutir en taxes. Diguéssim, aquí sí que s'ha avançat, no? el fet de pujar la taxa, però és que, clar, com enguany estarem pagant més de 400.000 euros de cànon pel mal reciclatge degut a un model concret al que es va optar l'any 2018, no? que és el model convencional, quan nosaltres hem estat insistint que calia fer-ho a través del model porta a porta o d'altres sistemes que estan funcionant a altres municipis del país. Llavors, a partir d'aquí, el que sí que hem acordat és que es desenvolupa, no? una prova pilot, com a mínim, a un barri o a un poble de la ciutat, per tal, no? de veure com, no? aquesta aplicació d'aquest model, no? quina repercussió té en la recollida selectiva, i que aquells barris o pobles que opten a això puguen tindre una bonificació del 90% de l'impost durant els primers 5 anys, diguéssim, que esta disminució del cost, no? del cànon que suposarà, no? incrementar la recollida selectiva, puga repercutir en els veïns i les veïnes que estan promovent-ho a través del seu
del sistema que s'aplica al seu barri. De fet, vaig veure que havies entrevistat a l'alcalde de Campredó i es va oferir... Sí. De fet, va dir que ja ho havien demanat anteriorment i que se'ls havia denegat. Em consta que era així a través de converses amb ell, però valorem positivament que està, perquè també és valentia política, no?, de voler fer de conillet d'Índies, no?, d'aquest sistema que s'ha de perfeccionar, s'ha de posar en pràctica i perfeccionar, i pot suposar d'entrada algun mal de cap, però per això diem no cal fer-ho, no?, tot de cop i de manera generalitzada, sinó que anem a fer proves i anar perfeccionant el model i adaptant-lo a la realitat de cada poble o de cada barri de la ciutat. Un altre tema que preocupa és el projecte, la situació del projecte del nou hospital de Terres de l'Ebre, la idoneïtat dels terrenys que en el seu dia va comprar l'Ajuntament de Tortosa a la Sareb. Estem pendents de saber si es pot fer l'hospital, el nou hospital, als terrenys del pla parcial Camí de Roquetes. Sí, també és una situació que titlla el surrealisme, perquè ens trobem que han comprat uns terrenys, s'han destinat uns diners a això i que no sabem del cert si es podrà construir el nou hospital allà. Diguéssim, clar, la notícia d'entrada sobta, perquè s'han invertit diners i a part que és una informació que no s'ha compartit de manera... Diguéssim, si en principi tots els grups polítics hi existeix una plataforma ciutadana que sempre hem d'agrair que estiguem en la situació que estem, gràcies a l'activitat que ha desenvolupat, el mínim que es pot fer és, si ens trobem en algun inconvenient, és compartir-ho i intentar treballar tots els grups polítics per a fer un front comú, per a trobar solucions i d'alguna manera que s'acabi materialitzant el més aviat possible la construcció del nou hospital. Desconeixent també en això, sense quines converses està tenint el govern municipal en la Txec, que sí que ens consta que s'ha fet alguna reunió per a intentar desbloquejar la situació, però aquí no es tracta de fer rodes de premsa, com s'ha fet des de Junts per Tortosa, penjant-se medalles i atribuint-se mèrits de la construcció d'un nou hospital quan la situació no és gens clara. I, de fet, la Generalitat ha dit que l'Ajuntament no ha fet tot el que havia de fer per a que es materialitzés i s'iniciés aquest projecte. Llavors, que també crec que a la Generalitat ja li va bé, perquè tenen l'excusa perfecta per a no materialitzar-ho, perquè s'ha demostrat al llarg de tots aquests anys que no hi havia un interès clar i que si ara existeix la possibilitat és per la pressió que s'ha exercit des del territori. Llavors, entenem que cal desbloquejar la situació i en aquest sentit que no es faci un ús partidista, com s'ha fet moltes vegades, i que se disca el lideratge de la plataforma, que ha demostrat que és molt diversa en quant a sensibilitats polítiques. Hi ha gent de totes les organitzacions i que creiem que han fet molt bé el seu treball i que cal cedir un poc el lideratge polític de la situació. Avui estem pendents del Parlament, també. Ara a les 11:07, que ara mateix són les 11:07, ha de començar a debatre's al Parlament l'esmena a la totalitat que han presentat PP i Vox a la proposició de llei presentada per En Comú Podem i per la CUP per prohibir les tres modalitats més polèmiques de les festes amb bous. No sé si podem tindre senyal amb el Parlament. En tot cas, si veig que ara es reprèn, sembla que es reprèn o que se'n van, no? Sembla que s'estan sortint. Potser fan un descans. Estem pendents d'aquest tema. Una de les organitzacions que ha presentat aquesta proposició de llei és la CUP, que també a l'Ajuntament de Tortosa també ha qüestionat que es puguin celebrar actes taurins a alguns pobles del municipi. Sí, de fet, sempre hem votat en contra, d'alguna manera, del traspàs
diguem, o de la possibilitat de, que es porten a terme els bous al regués, que és l'únic que es vota, no? al ple de l'Ajuntament de Tortosa. Però bueno, el nostre posicionament és claríssim en aquest sentit i mantenim, no, el mateix discurs a Tortosa que qualsevol municipi de les Terres de l'Ebre, que el Parlament de Catalunya, i de fet pues, fem una crida a la resta de partits, no, que tinguin un posicionament, no, el mateix posicionament en relació al maltracte animal que es pateix, no, a través d'aquestes, no, de la modalitat del bou embolat, del bou capllaçat i del bou, dels bous a la mar, no, que són les que s'estan debatent ara mateix al Parlament. Esperem que l'esmena no tire endavant i que s'acabe aprovant aquesta prohibició, perquè és que entenem que hem d'evolucionar cap a un altre sistema de festes en què el patiment animal no forma part de la diversió, diguéssim. Només no, al voltant de 20 municipis dels 52, crec que hi ha a les Terres de l'Ebre, se practica este tipus de festa. Entenem que evidentment, no, és un aspecte important per a molts municipis, però quan se parla de les Terres de l'Ebre, no, com va fer ahir el senyor Salvador, com si no s'hagués tingut en compte, no, des de Barcelona, l'opinió del territori, l'opinió de part del territori. Un territori on cada vegada hi ha més veus. No? Diguéssim, la proposta no sorgeix només per iniciativa d'en Comú Podem i de la CUP, sinó que també hi ha plataformes ciutadanes que estan treballant aquest aspecte fora de les Terres de l'Ebre, però també a les Terres de l'Ebre. Diguéssim, entenem que el lobby, no, taurí és molt important, no, tenen una capacitat, no, de mobilització important, ho van poder veure també, no, a l'altre dia, no, que es van no, van fer aquell acte públic. És evident, és legítim, però hi ha decisions que, no, que per molt que, no, puguen d'alguna manera imposar-se des de fora del municipi, si és que la decisió s'està prenent aquí és incorrecta, no hi veiem, no, quin problema, no? Perquè el patiment animal en aquestes pràctiques, no, en aquestes tres modalitats, és evident. Vull dir, no hi ha discussió possible, no, per molt que vulguin donar arguments, no, científics per a legitimar la seva proposta. Diguéssim, se pot ser sincer i dir, no, a nosaltres mos és igual, no, que hi hagi, no, un animal que patix, no, per afavorir la diversió d'un grup de persones. Pues partim d'esta base. A partir d'aquí, pues, davant d'esta situació, és legítim també presentar alternatives polítiques i esperem, no, que puguem tirar endavant. Molt bé, Sergi Arnau, portaveu de la CUP a Tortosa, moltes gràcies per vindre avui al programa, a la primera columna, i fins la propera. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Bé, ara són les 11 i 12 minuts del matí. Farem una pausa per a la publicitat i tornem a les qüestions. Fins ara.